Hola. Bon dia, buenos días. La meva presentació d'avui serà entorn com podem utilitzar la realitat virtual en psiquiatria i us posaré, crec, un exemple d'èxit o un exemple que hem utilitzat amb el trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat. Jo sóc el cap de servei de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron, del Servei de Psiquiatria i president de la Comissió d'Innovació, i dintre del marc de l'hospital ens vam plantejar l'utilització i la implementació de la realitat virtual en diferents àrees, i aquest és en concret en psiquiatria i amb el TDA. Si parlem del TDA, us faig una pinzellada, és un trastorn del neurodesenvolupament, per tant, vol dir que s'inicia des de la infantesa i que pot afectar tant a homes com a dones i al llarg de tota la vida. És un dels trastorns més freqüents a la població general, des del punt de vista de trastorns del neurodesenvolupament, afectant a prop del 5%, 5-6% dels nens i nenes de la població general, i en adults hi ha una certa disminució, com veieu, que afecta el 3%. A hores d'ara sabem que també a l'edat adulta, diguem-ne a la tercera edat, cap als 75 anys, també afecta les persones amb estudis que s'han fet a Holanda. És un trastorn en el qual prima molt, igual que l'autisme i també l'esquizofrènia, el background genètic de la persona, les bases genètiques. A hores d'ara sabem que hi ha una tècnica psicològica que ens pot ser útil per tractar el TDA, que és el mindfulness, igual que pot ser per d'altres trastorns com l'ansietat o la depressió. Sabem, amb metanàlisis que s'han fet, que el mindfulness aplicat face to face amb els psicòlegs i els pacients té un tamany de l'efecte, la variable aquesta estadística, que és moderat, entorn de 0,5-0,6, depenent de la dimensió de símptomes del TDA. El TDA és un trastorn que es basa en un problema molt marcat des de la infantesa d'inatenció i així mateix d'hiperactivitat i impulsivitat, molt més que el que seria esperable per la població i l'edat. En aquest context, sabent que el mindfulness pot tenir utilitat, nosaltres, en col·laboració amb Saius, que és una companyia que es dedica a tenir una plataforma de tractaments amb realitat virtual per, sobretot, fòbies, vam començar una aliança per veure com podíem aplicar aquells tractaments que estaven dins de la plataforma per, en concret, el TDA. Sabem que la realitat virtual té una utilitat en salut mental, en base per què? Perquè s'han fet estudis de neuroimatge, veiem que allò que fem de percepció normal són les àrees que nosaltres aconseguim activar mitjançant la realitat virtual. Per exemple, si nosaltres tenim una situació de por davant un animal, unes aranyes o volant, quan nosaltres fem la realitat virtual en aquest context, estem activant aquelles mateixes àrees que en la vida quotidiana ens faria, doncs, aquest sentiment de por o d'angoixa. I en aquest sentit va ser quan nosaltres vam començar a implementar aquest projecte, però insisteixo, focalitzat amb el TDA. Quines són les hipòtesis de treball que ens plantejàvem? Primer, sabem que hi ha un grup de població jove, adults joves, que tenen dificultats per adherir-se als tractaments psicològics, per anar-hi cada setmana o més d'un cop a la setmana a l'hospital. I això també és una càrrega des del punt de vista assistencial. Per tant, un dels reptes era millorar l'adherència als tractaments. L'altre és veure si realment aquesta tècnica de mindfulness aplicada a través de realitat virtual, per tant, novedosa en aquest sentit, ens podria ser útil per tal de disminuir la intensitat dels símptomes del TDA. I no només amb els símptomes que defineixen el TDA, hiperactivitat, inatenció, sinó tot aquell altre reguitzell de símptomes que de vegades estan associats al TDA, com l'ansietat davant les frustracions contínues o la sintomatologia depressiva que pot haver-hi, podria també millorar així mateix com la qualitat de vida. Dintre de l'aplicatiu de Mindfulness existeixen diferents estacions o diferents contextes. Un d'ells és la respiració diafragmàtica i la relaxació muscular, que nosaltres ens vam plantejar que ens podria anar bé per tal de controlar, doncs, els símptomes d'ansietat, d'impulsivitat, d'hiperactivitat i tenir guanyar un major autocontrol. Cadascuna de les quatre estacions que us explicaré
tenen un període de tractament de 30 minuts. I nosaltres el que ens vam plantejar és fer-lo de forma molt intensiva, que es fes cada dia. I per tal de reduir el cost que ens implicava de que el pacient vingués cada dia a l'hospital, el que vam fer és dissenyar un model en el qual el pacient ve un cop a la setmana instruint sobre aquest mòdul o aquesta àrea del grup o de les sessions, i durant 5 dies a la setmana el pacient ho està fent a casa seva i tenim un control remot de si el pacient està entrant o no està entrant al sistema. Un altre és l'entorn del passeig conscient i l'escaneig corporal, que ens serveix per controlar, o hipotitzàvem, per controlar totes aquestes àrees que veieu aquí. Després hi ha l'entorn, que semblaria més un anunci del Cort Inglés de primavera-estiu, en el qual el pacient està en un entorn, doncs això, de primavera, de bosc o d'estiu, i el que fem és intentar, igualment, doncs, controlar aquestes àrees que veieu aquí. I finalment, la quarta sessió tornava a ser també un control també sobre l'ansietat, amb la respiració diafragmàtica sota l'aigua. És un entorn en el qual el pacient en realitat virtual està sota l'aigua amb peixos, i un paisatge que seria una illa. Aquests serien els quatre mòduls que li presentem i que durant 4 setmanes, cada setmana es fa un mòdul de forma continuada 5 dies a la setmana. Ens vam plantejar un assaig clínic, un pre i un post, i configurant tota una sèrie de variables de resultat sobre símptomes del TDAH, són entrevistes i escales estàndards per a aquesta patologia, i controlant també per ansietat, depressió, qualitat de vida i funcionalitat. Ara us presentaré els primers resultats que tenim sobre aquest estudi, i en primer lloc tindreu, si ens preguntàvem, millora els símptomes del TDAH, agafant escales com la ADHD Rating Scale o l'escala de Conners per adults amb TDAH, això després d'un mes i després de 3 mesos millora els símptomes del TDAH. El que vam poder veure és que hi ha una disminució marcada des del punt de vista estadístic i també significativa clínicament. Penseu que una puntuació de 15 en aquesta escala és com gairebé la normalitat que s'esperaria, i una disminució també de l'escala de Conners. Per tant, vèiem que després d'un mes de tractament aconseguim disminuir els símptomes del TDAH. Un altre aspecte que ens plantejàvem és si millora la impulsivitat, mesurada amb una escala, que és l'escala de Barrett, i vèiem que també hi ha diferències estadísticament significatives i clínicament significatives. Respecte a l'ansietat, no eren pacients que tinguessin una ansietat basal molt elevada, però també observàvem que els símptomes d'ansietat es podrien millorar tant a l'ansietat d'aquest estat d'estat, vèiem una disminució, i de tret també observàvem una disminució d'aquesta ansietat mesurada amb el qüestionari STAI. I respecte a la depressió, mesurat amb el BDI, es veia una disminució. Veieu que aquesta puntuació de depressió a nivell basal no és molt elevada, però fins i tot amb això els pacients ens reporten que hi ha una certa disminució. És un grup que vam incloure de 37 pacients. Respecte al nivell de qualitat de vida i de funcionalitat, en algunes àrees hi havia una certa disminució i en d'altres àrees no vam observar uns canvis significatius. I finalment ens vam plantejar si es mantenen aquests resultats al cap d'un i 3 mesos, l'estudi està plantejat fins a 6 mesos, i hem observat com al cap, insisteixo, del mes hi ha una disminució, després d'acabar l'estudi també es manté la disminució amb un lleuger increment de la simptomatologia, i al cap de 3 mesos també es manté la disminució i la millora sobre els símptomes del TDAH, i com veureu sobre la resta de símptomes mesurats també del TDAH però amb l'escala de Conners. I la mateixa situació passaria tant amb els resultats de depressió com d'ansietat. Quan nosaltres mesurem també respecte a l'impulsivitat, vèiem que també es manté la milloria en alguns moments, però fixeu-vos que al cap del mes de tractament realment no es manté tant aquesta millora de la impulsivitat. I respecte a funcionalitat i qualitat de vida, existeix també una tendència de que es mantingui la milloria al cap d'un i 3 mesos. Per tant, nosaltres ens plantejàvem, responem a la pregunta que ens fèiem de ens pot ser útil per manegar el TDAH, en aquest treball amb una mostra d'adults, amb una mitjana d'edat d'uns 30 anys, sí que observem
com hi ha una tendència a la milloria i que es manté al cap d'un mes i de tres mesos respecte als símptomes del TDAH. Hi ha una sèrie de preguntes en aquest treball, que és un proof of concept preliminar, que nosaltres encara ens mantenim obertes. És aquest treball, aquests resultats seran equiparables als que trobem amb els altres tractaments habituals que fem servir, que és la comparació amb l'adherència també amb el tractament habitual, és la gent és més adherent o no amb aquest tractament, i com es comportarà al llarg de 6 mesos. Després farem un subanàlisi si en funció dels subtipus o del clúster de símptomes existeix més o menys milloria amb la realitat virtual. I us presento doncs, part de l'equip que també forma part d'aquest treball, ells estan treballant, jo estic ara aquí a Helcio, però gràcies a tot l'equip és possible doncs, fer aquests treballs i, com no, gràcies també a Sayus, que ens va permetre fer aquesta col·laboració. I em sembla que acabo de recuperar 4 minuts de temps. Gràcies per la vostra atenció. Ara ha de venir el doctor Antoni Esteve, no sé si ha arribat, no ha arribat. Per tant, si teniu preguntes o voleu parlar d'algun aspecte del trastorn del TDAH, doncs encantat de contestar les vostres inquietuds. Passeu al següent. Igual, no sé si tampoc arriba. Jo no el veig aquí. No, veritat? No m'agafa tampoc el telèfon. Sí, disculpa. Has dit que s'havia provat amb, 30, amb gent de 30 anys, oi? Amb nens s'ha arribat a provar? Amb nens ara s'està fent l'assaig clínic, estem començant a incloure nens. Aquest mateix mòdul tenim l'experiència que ens ha anat bé per tal de disminuir l'ansietat i l'angoixa abans de fer quimioteràpia en nens amb càncer. Per tant, és un entorn que seria igualment probablement útil en el context d'utilitzar nens o adults. El que no sabem és si amb nens amb TDAH serà igualment d'útil com ens ha sortit amb adults amb TDAH. Vale? Però respecte a l'entorn, és vàlid per nens? Sí, perquè ha estat part d'una tesi doctoral i ha funcionat. El que no sabrem és si respecte a la sintomatologia del TDAH ens serà igualment d'útil com hem vist amb adults.